En aquest acte organitzat per la Fundació Solidària Flama. Aquesta associació sorgeix de la societat civil i és independent de les administracions públiques, dels partits polítics, de les confessions religioses i dels grups econòmics i socials constituïts. Té per objecte promoure la solidaritat entre els pobles i el seu benestar en base a la justícia social, la igualtat de gènere i el dret d'autodeterminació. Impulsem iniciatives normalment en col·laboració amb altres entitats i moviments que incideixen en les causes de les diverses opressions que patim els pobles i les persones del món. Les nostres activitats en l'actualitat es dirigeixen preferentment al món àrab i a l'entorn del Mediterrani, per la vessant d'Àfrica, donant suport i visibilitat a projectes amb clau de gènere de diferents països. L'acte d'avui s'emmarca en un context d'augment de les manifestacions xenòfobes i islamòfobes per una part de la societat, i en el cas de Badalona és especialment greu perquè estan atiades per el propi alcalde del PP, el senyor Xavier García Albiol. No anomenaré aquí la quantitat d'expressions perquè després ja les explicaran els convidats i vosaltres mateixos, però sí que sapigueu que és continu els atacs que estan fent a les diferents col·lectivitats que viuen a la nostra ciutat. L'augment dels atemptats de l'estat islàmic de Charlie Hebdo, Tunísia, abans d'ahir, avui al Iemen, són l'excusa per atiar la islamofòbia, en identificar interessadament els atemptats amb totes les persones musulmanes. Per aquesta raó és important donar una resposta contundent per tallar aquestes manifestacions. Aquest acte pretén donar-nos raons per combatre-les i moure'ns en l'acció. Per això també us convidem a participar demà a la manifestació Stop Feixisme, Racisme i Islamofòbia, convocada per Unitat contra el Feixisme i el Racisme, que es farà a les 17:30 al carrer Guipúscoa, cantonada Calàbria. Per aquí hi ha uns fulletons d'Unitat contra el Feixisme. Volem agrair a Comissions de Badalona el seu suport en cedir el local per fer la realització d'aquest acte, així com a totes les entitats que donen suport al mateix i que configuren la fila zero, que posteriorment ja us presentarem. I una salutació a totes les persones que no poden estar avui aquí, però que estan seguint en directe perquè s'està gravant i retransmetent via streaming aquesta... I gràcies a tothom per la vostra assistència, i sense més, doncs passaria a presentar l'acte com està configurat. El primer que parlarà serà l'Emili Ferrando, la majoria dels que i les que esteu aquí el coneixeu. És un historiador de la nostra ciutat que ha dedicat bona part del seu temps professional a fer classes a l'Institut Barres i Ones de Badalona, a recollir els testimonis orals dels obrers i les obreres del franquisme, està especialitzat en l'estudi del moviment obrer i és autor d'articles i llibres com ara Aixa, que l'altre dia van inaugurar el monument que se li ha fet en record d'aquesta història, història d'una tragèdia obrera en el tardofranquisme, de la repressió a l'oblit, classe obrera i moviment obrer a Badalona, i també la dona a Badalona. Ell ens farà la contextualització d'aquesta xerrada. Sense més, Emili. Bé, bona tarda a tots i a totes. No sé si encertaré en el que m'acabes de dir. Jo he preparat unes coses per compartir-les amb vosaltres. M'han donat de temps entre 5 i 10 minuts, vol dir que no puc, però voldria començar llegint dos articles o tres articles dels drets humans. Tots els éssers humans neixen lliures i iguals en dignitat i drets. Són
Bueno, tan petit que no veig. Són dotats de raó i de consciència i els cal mantenir-se entre ells amb esperit de fraternitat. Article segon. Qualsevol persona pot prevaler-se de tots els drets i de totes les llibertats que aquesta declaració proclama, sense cap distinció de raça, de color, de sexe, de llengua, de religió, d'opinió política o d'altra mena, d'origen nacional o social, de fortuna, de naixement o de qualsevol altra classe. Article 18. Tota persona té dret a la llibertat de pensament, de consciència i de religió. Aquest dret comporta la llibertat de canviar de religió o de convicció i la de manifestar-les individualment o en comú, en públic i en privat, mitjançant l'ensenyament, la predicació, el culte i l'acompliment de ritus. I la nostra Constitució diu, en el seu article 10, la dignitat de la persona, els drets inviolables que li són inherents, el lliure desenvolupament de la personalitat, el respecte a la llei i als drets dels altres són fonaments de l'ordre polític i de la pau social. Les normes relatives als drets fonamentals i a les llibertats que la Constitució reconeix s'interpretaran de conformitat amb la Declaració Universal dels Drets Humans i els tractats i els acords interculturals sobre aquestes matèries ratificades per Espanya. Bé, jo penso que no estaria de més començar moltes de les nostres reunions, moltes de les classes que fem a l'escola, molts dels actes que fem o de les trobades, llegint algun article dels drets humans. Moltes persones els ignoren i n'hi ha altres que es coneixen però no els tenen interioritzats, no els han fet seus. Quants problemes, quantes discussions, baralles i incomprensions i guerres evitarien si aquests drets humans formessin part de la nostra mentalitat, de la nostra ètica i de la nostra moral. Recordo que en temps de clandestinitat, i molts de vosaltres vau viure aquelles èpoques més negres del franquisme, eren un recurs revolucionari per fer augmentar la consciència de la gent i de vegades els havíem de llegir i explicar i comentar com un acte revolucionari i ho havien de fer d'amagat. És perquè el seu contingut té un pes important per transformar el món. En canvi, ara que tenim llibertat, molta gent se'ls agafa com un impediment per fer el que li dona la gana. No? Em pregunto si tots plegats fem tot el que cal des dels sindicats, des dels partits, des de les institucions educatives, des dels grups que formem part, des de les pròpies confessions religioses, fem tot el que cal per recordar, cultivar, fomentar, preservar i ampliar actualment els drets humans. Bé, tots sabeu que Espanya, allà per el segle XII, XIII, era XIV en part, va ser un país en què se respetaven les tres religions de la zona nostra, l'islam, el judaïsme i el cristianisme, convivien sense cap problema. En el segle XV-XVI va venir l'expulsió dels musulmans, va venir l'expulsió dels jueus i ja van passar a un altre moment en què la religió catòlica es va fer l'única, verdadera i tal, i la que es va imposar i les altres eren totes amb capacitat de ser perseguides i la gent expulsada i tal. Van tenir un petit respir quan la Segona República. La Segona República no va perseguir a la Iglesia Catòlica, ni va perseguir. La Segona República va tenir unes lleis de llibertat religiosa, se practicaven totes les religions. L'Iglesia Catòlica es queixava perquè li van traure privilegis, però la van respectar. Però acostumada a que sempre fer el que li donava la gana, traure-li privilegis, es van rabietar i va fer el que va fer. I van passar per una època de nacional catolicisme, que és com una espècie de fonamentalisme o neofonamentalisme, no? Amb tics d'antijudeïsme. Llavors se pregaven les esglésies perquè els jueus se convertissin, no? I, bueno, una cosa horrible, ara mirat des de... Ara, el nostre país és un país aconfessional, però tots sabeu... Diuen, no? Però tots sabeu que l'Església Catòlica continua tenint unes prerrogatives i uns privilegis importants. Ja està?
No, no, continua. Ah. T'han ensenyat un paperet. Ah, ja, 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 ja. Bueno. Avanço. En canvi, també cal dir que en altres zones del món els cristians són perseguits i són morts actualment, tots ho sabeu, no? Perquè hi ha fòbia a l'islam, fòbia als jueus, fòbia a vegades als cristians, fòbia als negres africans, fòbia a les dones, als gais, als gitanos, jo què sé. De fòbies en tenien moltíssimes, que si tinguessin clars drets humans les superarien perfectament. Bé, a la nostra ciutat, aterrant un poc aquí a Badalona, també el tema de l'islam i de l'islamisme i de la religió es viu amb una certa tensió, especialment, tots ho sabeu, des que el PP va basar la seva estratègia per guanyar les eleccions en aquestes actituds xenòfobes. Però, clar, si el PP va fer això és perquè va trobar gent que el seguia, no ens enganyem. I ens hem de preguntar, i molt seriosament, per què una part de la ciutadania, concretament aquella que vivia, que va venir en els anys 60, o part d'aquella que vivia en els barris proletaris, en els barris obrers, per què el va seguir tan clarament a l'Albiol, no? Què hem deixat de fer perquè la classe obrera hagi avançat tan poc en aquests anys en consciència de classe, en internacionalisme, en humanitat? Jo voldria comentar-vos, per acabar, una experiència que vam tenir ara fa 10 anys. Ara fa 10 anys no estava el PP, n'hi havia altres, però la cosa ve de lluny, no ens enganyem. La fermesa en els principis a vegades no els han mantingut ni aquests, ni els anteriors, ni els anteriors. Fa 10 anys es volia fer una mesquita al carrer Goya. L'Ajuntament no la va deixar fer. Sota l'excusa que no volem mesquites en terrenys públics, doncs, en el fons el que volien dir és que simplement no volen mosquites i punt. Però l'Ajuntament va fer cas a aquests veïns que van recollir signatures i tal i no es va fer. Nosaltres, des de l'equip de Pastoral Obrera, vam publicar en aquell moment un full per a totes les parròquies, va ser aquest full, amb un petit dossier que us vaig a llegir uns fragments perquè vegeu quina va ser en aquell moment la nostra, una postura concreta d'un grup concret. En Badalona, per sort, tenim molts grups i moltes experiències solidàries, maques, d'entitats, de grups, de col·lectius que es mouen en la bona direcció. Però nosaltres, en aquell escrit, que consistia en una carta que li va escriure l'Isidre Ferrater, que està en la Salut Alta, entre altres coses diem: jo veig que el tema mesquita és un problema polític i als qui manen se'ls demana la valentia d'afrontar-lo pensant en el futur de Badalona, malgrat la por a que pugui donar vots a l'oposició. Ens agradi o no, la Badalona actual i molt més d'aquí a 10 anys, és a dir, ara, això és de fa 10 anys, serà profundament plural i intercultural i això s'haurà de reflectir en la vida quotidiana. I en una Badalona integradora i integrada haurà de ser normal l'existència als nostres barris d'oratoris islàmics, tal com hi ha salons del regne, centres mormons o esglésies catòliques. Els que governen haurien d'afrontar això per facilitar més la normalitat veïnal, sense acceptar l'allunyament físic del problema o tolerant una gran mesquita en un racó on no ens molestin. Els que venen, certament, s'han d'adaptar a moltes coses. Nosaltres també hi guanyarem tots. Per la cultura islàmica practicant, l'assistència diària a la mesquita és com natural i no ha de molestar ningú perquè d'entrada és per a bé i no es fiquen amb ningú. Tant com natural a ells com per a molts veïns nostres anar cada dia al bar encara que ocupin el carrer o facin cridòria. Però no es molesta i ja ens hi hem acostumat perquè són dels nostres. I en un altre paràgraf diu: jo crec que els polítics han d'apostar fort per fomentar el canvi de xip de la majoria d'autòctons, més moguts per eslògans que per experiències reals de convivència positiva, i també mirar de contrarrestar i o combatre amb diàleg i negociacions de protestes tipus moros fuera o de recollida de signatures. Què vol dir que els autòctons no volen la mesquita? Què tenen dret de veto? Quan l'Ajuntament s'ha plantejat algun projecte important sota el carix, ha escoltat les protestes dels afectats, però ha tirat endavant peti qui peti.
el no a la mesquita i el moros fora, pot ser donar vots immediats a algun partit, però no és camí de cap futur integrador i integrat. I aquest full continua, després ve unes preguntes per a la reflexió i tal. Va arribar la Generalitat i la Montserrat, que era la delegada, que era, perdó, era la responsable d'afers religiosos de la Generalitat de Catalunya, es va escriure una carteta que penso que és maca. És maca perquè és una resposta positiva a iniciatives petites, concretes, que és les que fan i les que sumen. Ens deia, he rebut el seu correu amb els documents Ciutats en Mesquites també. Moltes gràcies per fer-me'l conèixer i sobretot moltes gràcies per haver-lo publicat. Crec que aquesta actitud i aquestes accions de l'equip de Pastoral Obrera de Badalona i Sant Adrià tinguin molta o poc força, ajuden enormement la nostra societat. Formen part de tot allò que no surt gaire a les fotografies dels diaris, però que és de debò important. Gràcies perquè ajuden a normalitzar la presència d'una altra religió a Catalunya. Gràcies perquè defensen els drets de llibertat religiosa. Gràcies perquè creuen en la bondat d'una mesquita i fomenten la incorporació dels nouvinguts. Amb la llei de locals de culte en què estem treballant, pretenem garantir els drets de llibertat religiosa. Ara hi ha un buit en aquest punt, ja que la cessió o no de terrenys i els permisos depenen només dels municipis. Trigarem una mica, però espero que ens en sortim. Bé, i acaba, no? És una carta, jo penso que maca en aquest sentit. I acabo. Perdona, Estela, que ja acabo. Bé, jo crec que va ser aquesta iniciativa concreta, com altres moltes, va ser una iniciativa en la bona direcció i com tantes coses que es fan, la festa dels colors de la tardor, la festa de la diversitat, el treball dels mestres en les escoles integrant a tots els nanos, escoles que estan agermanades. Bé, acaba perquè ja m'he passat, però ara tenim l'oportunitat de fer entrar a l'Ajuntament gent nova, amb altres actituds, amb altres dinàmiques. Sisplau, no perdem aquesta ocasió, que no es torni a passar el mateix. I assentem bé el tema, se pot respondre des de les institucions, s'ha de respondre també des de l'interior de cada confessió religiosa, evitant dogmatismes i exclusivismes, i també dins de cadascú de nosaltres, canviant el nostre cor, sent persones de qualitat. Gràcies, t'ho volia demanar. Ai, perdó. Bé, ara a la meva dreta està el Brian Anglo, que ens parlarà de l'antisemitisme comparat amb l'islamofòbia actual. El Brian és un activista polític, sindical i social, membre de Junts, Associació Catalana de Jueus i Palestins. A Catalunya va participar en diferents campanyes de solidaritat al Regne Unit. A Catalunya va formar part del moviment contra l'apartheid a Sud-àfrica i ara forma part del moviment contra l'apartheid a Palestina. Ha lluitat al costat de persones immigrades pels seus drets des d'abans de la primera llei d'estrangeria i durant tot aquest temps ha participat en diversos intents de construir una organització política capaç de canviar radicalment un sistema global no solament injust, sinó també danyós per la humanitat. Sense més, Brian. Bona tarda, buenas tardes, assalamu alaikum, azul. Els jueus han patit animadversió i persecució a diferents llocs i a diferents moments al llarg de la història. Aquí només em puc fer un petit resum, alguns fets. L'Imperi Romà va reprimir brutalment dues revoltes jueves als anys 70 i 136 després de Crist. Però les primeres polítiques antijueves apareixen al segle IV, quan l'Església cristiana pren el poder i el cristianisme es transforma en la religió de l'Estat. Ara,
avançarem un mil·lenni i ens traslladem a la península Ibèrica. L'any 1391, una sèrie de crisis econòmiques i socials, juntament amb un cert ressentiment davant l'èxit comercial d'un sector dels jueus, dona lloc a la massacre de centenars de jueus a Sevilla, València i Barcelona. Com a resultat d'aquestes agressions i també de les progressives restriccions quant a l'accés a determinats oficis i càrrecs, molts jueus es converteixen al catolicisme. Prop d'un segle més tard, els reis catòlics funden la Inquisició. Al principi, aquesta institució se centra en la persecució dels jueus conversos, però instàncies del primer inquisidor, provinent justament d'una família conversa, el 1492 els reis expulsen tots els jueus que es neguen a ser padejats. Els que van a raure a països de majoria musulmana generalment poden fer negocis, participar al govern i practicar la seva religió sense gaires problemes, mentre que la península Ibèrica l'assetjament dels ex-jueus, els marrans, continua, acompanyat de l'assetjament dels altres cristians nous, els moriscos, conversos al catolicisme de grata o per força, que finalment també són expulsats l'any 1609. En aquest punt és de justícia recordar que l'any passat es va aprovar una llei que atorga la nacionalitat espanyola als descendents dels jueus expulsats, però no pas als descendents dels moriscos expulsats. Ara faré un altre salt en el temps i l'espai fins a la darreria del segle XIX i començament del segle XX a l'Europa oriental, particularment a l'imperi rus, on vivia la majoria dels jueus d'Europa i del món en aquell moment. Abans de seguir, però, vull fer un petit comentari sobre el mot antisemitisme. El seu significat sembla prou clar. Vol dir animadversió o hostilitat envers els jueus. Ara bé, el terme no és gaire apropiat. L'adjectiu semita es va aplicar primer a diverses llengües parlades originalment al Pròxim Orient o, per emprar una denominació menys eurocèntrica, a l'Àsia Oriental. Després es va aplicar a alguns dels pobles que parlaven aquests idiomes. Aquest grup, com molta gent sap, inclou tant l'hebreu com l'àrab, amb la qual cosa el mot antisemita no és adequat per a designar només l'odi als jueus. Val la pena recordar també que l'hebreu, tot i ser l'idioma litúrgic de tots els jueus, durant molts segles fins a la creació de l'Estat d'Israel, no va ser el vernacular de ningú. L'àrab, en canvi, ha estat i és, tot i que cada cop menys, la llengua materna de molts jueus, que es consideren a si mateixos àrabs, àrabs jueus. El poc encert del terme escollit potser s'explica perquè es va encunyar al segle XIX a Europa, on els jueus eren l'única minoria identificada com a semita. Dic identificada com a semita perquè la idea que tots els jueus són descendents de persones originàries d'una zona que correspon aproximadament a la Palestina històrica, resultat d'un exili mil·lenari, és un mite. Seria més correcte, doncs, parlar de judeofòbia. I aquesta mirada de la procedència de la paraula antisemita ens serveix per subratllar una cosa molt important. L'antisemitisme és fonamentalment un concepte modern lligat a un fenomen modern sorgit a Europa. L'oposició al judaïsme en termes religiosos havia tingut un paper important en la identitat de la cristiandat i el domini de l'Església durant l'edat mitjana. L'antisemitisme modern s'aprofita d'aquesta judeofòbia religiosa mil·lenària, però, com veurem, té una naturalesa diferent i empra justificacions diferents. Tornant doncs, a l'imperi rus, trobem que el tsarisme fomenta l'antisemitisme preexistent per tal de reorientar el descontentament popular amb ell als jueus. Al mateix temps, l'assetjament als jueus per part de les autoritats crea un clima que propicia que la fricció generada per l'oposició incòmoda entre classes antagòniques ocupada per molts jueus es transformi en pogroms, és a dir, atacs mortals multitudinaris contra jueus.
Davant aquestes agressions i també davant les restriccions sobre el lloc de residència, el reclutament forçós a l'exèrcit, limitacions a l'entrada a la universitat i determinades professions, juntament amb la manca de sortides laborals, es van produir bàsicament dues reaccions. Una consistia a emigrar. Durant els últims 20 anys del segle XIX van emigrar entre 50 i 60 mil jueus cada any. I durant els 14 primers anys del segle XX, entre 150 i 160 mil també cada any. Remarquem que la destinació de preferència eren els Estats Units i molt pocs van anar a Palestina, sent el sionisme un corrent bastant minoritari. L'altra resposta consistia a lluitar per canviar la societat. Així, els diferents corrents socialistes, comunistes i anarquistes van aconseguir un fort arrelament entre els jueus i molts d'aquests van convertir-se en destacats líders revolucionaris. Mentrestant, l'emancipació relativa dels jueus a l'Europa occidental i central comportava una dinàmica d'assimilació econòmica i social. I és en aquest punt, en un context de l'ascens dels Estat-nació, el nacionalisme i l'imperialisme, que el racisme reemplaça la religió com a fonament de l'actitud negativa envers els jueus. En paraules de la filòsofa Hannah Arendt, els jueus havien pogut escapar del judaïsme a través de la conversió. De la judeïtat no hi havia escapatòria. Ara, l'objecte de l'hostilitat són les persones, ja no per les seves creences, sinó per allò que són. A Alemanya dels anys 30, els nazis van aconseguir identificar els jueus a través dels trets racials estereotipats que els atribuïen com els principals causats dels mals que patia la societat. Els presentaven i representaven no solament com un cos estrany i estranger, inassimilable i deslleal, sinó també com a econòmicament prepotents i urdidors d'un complot judeu-bolsevic per a dominar el món, cosa que servia també per justificar l'expansionisme vers l'est. Amb l'ajut d'una maquinària propagandística potent, van desviar una part de les frustracions amb el sistema econòmic i polític cap als jueus, de tal forma que s'ha qualificat aquest antisemitisme com el socialisme dels simples. Enmig d'una pregona crisi sistèmica, l'antisemitisme va contribuir a reclutar la força que va destruir les organitzacions sindicals i polítiques d'un fort moviment obrer. Altrament dit, en un moment donat, l'antisemitisme nazi va ser funcional per a salvar i fer avançar determinats interessos capitalistes. Tanmateix, un cop engegada la maquinària de l'Estat contra els jueus, adquireix una dinàmica pròpia, s'independitza de la seva utilitat pràctica o ideològica. D'una possible expulsió es passa al projecte desorbitat, no previst originalment, d'exterminar tots els jueus d'Europa i es porta a terme de manera sistemàtica, amb una precisió burocràtica gairebé impersonal i no s'atura ni tan sols quan arriba a ser contribuent, sostraient recursos de l'esforç militar quan Alemanya ja estava perdent la guerra. Una de les preguntes a què moltes persones han intentat respondre és com tanta gent aparentment normal va participar en una empresa a primera vista moralment tan repugnant com la sistemàtica eliminació física de 6 milions de persones, incloent-hi també gitanos, homosexuals, discapacitats i sense comptar els opositors polítics. Per respondre a aquesta pregunta, Hannah Arendt va encunyar el concepte de la banalitat del mal, l'acceptació reflexiva i el complement sense qüestionar-les de les tàctiques adjudicades per l'Estat, encara que les seves conseqüències siguin èticament condemnables. Altres autors han subratllat el caràcter social del mal, és a dir, més enllà del paper de cada individu, vist aïlladament, el funcionament del sistema social en el seu conjunt. I dins aquesta globalitat, la producció social del distanciament, la deshumanització dels grups objectes del racisme.
Havent explicat una mica el que ha sigut l'antisemitisme, el que és l'antisemitisme, voldria precisar allò que no és. Blasmar les polítiques del govern israelià, oposar-se al sionisme, participar en la campanya de boicot, desinversió i sancions contra Israel no és antisemitisme. Al contrari, són els esforços de l'Estat d'Israel per titllar qualsevol crítica de les seves accions com a antijueva, arrogant-se el dret de parlar i actuar en nom de tots els jueus, allò que està alimentant l'antisemitisme arreu del món. La causa palestina sempre ha estat una qüestió d'alliberament nacional i l'intent de convertir el conflicte en una confrontació entre religions ja està tenint conseqüències nefastes, com hem vist fa poc amb els atemptats contra jueus sense cap vincle amb Israel, reivindicats en nom de l'islam a Brussel·les, París i Copenhagen. Abans d'analitzar algunes comparacions entre l'antisemitisme i l'islamofòbia, crec que hauria d'explicitar, ni que sigui molt breument, el meu punt de vista, que pot ser polèmic. Soc d'origen jueu, però soc ateu. No comparteixo el punt de vista de l'islam ni de cap religió. Tinc més aviat una actitud crítica, materialista, respecte a totes les religions. Considero que les religions són obertes a interpretacions selectives. Totes han estat invocades per legitimar guerres, amb Déu al nostre bàndol, com deia Bob Dylan. Però a vegades poden inspirar en moviments de resistència contra la injustícia. De tota manera, no entro en la polèmica de si determinada interpretació de l'islam o de qualsevol altra religió és l'autèntica o no, tot i que cal denunciar que l'islam és sovint deformat conscientment pels seus detractors. Per a mi no té gaire sentit plantejar-se si l'islam és intrínsecament pacífic o intrínsecament violent. Subscric l'opinió referent a França, segons la qual la religió no és un factor de la radicalització dels joves jihadistes, sinó un vector de la seva radicalització. Llavors, si combato l'islamofòbia, no és per defensar l'islam com a tal, sinó per defensar les persones musulmanes. La majoria de les persones musulmanes de l'estat espanyol són estrangeres i comparteixen amb molts altres treballadors i treballadores immigrants una situació de vulnerabilitat caracteritzada per la manca de drets, la sobreexplotació laboral i un estatus administratiu precari. Crec que és crucial defensar no solament el dret de les musulmanes i els musulmans de practicar lliurement i públicament la seva religió, no solament la seva integritat física enfront dels atacs violents, sinó també tots els seus drets socials, polítics i econòmics. Ara miraré de fer algunes comparacions. A diferència de l'antisemitisme en el seu sentit modern, la islamofòbia sembla denotar hostilitat envers una religió més que envers unes persones. Aquesta animositat és ben palesa i àmpliament estesa. Tanmateix, sovint el rebuig a la religió es transfereix a les persones identificades amb ella. O a l'inversa, s'intenta justificar el rebuig a aquestes persones amb crítiques a les seves suposades creences. En tots dos casos, llavors, podríem parlar també de musulmanofòbia, que molts cops es confon amb i es retroalimenta d'arabofòbia o fins i tot morofòbia. I en aquest sentit, amb moltes cometes, i en aquest sentit es pot veure un paral·lelisme amb l'antisemitisme, que és a dir, amb la judeofòbia. L'antisemitisme acusava els jueus de ser un cos aliè i inassimilable, un enemic intern, una amenaça. De manera semblant, freqüentment es franqueix el pas entre considerar l'islam un enemic irreductible i considerar els musulmans enemics irreductibles. Segons el magnat dels mitjans de comunicació Robert Murdoch, potser la majoria dels musulmans són pacífics, però fins que no reconeguin i destrueixin el seu creixent càncer jihadista, cal considerar-los tots responsables. Una altra similitud. La islamofòbia, tot amalgant l'islam amb el terrorisme polític que es reivindica en nom de l'islam,
es fa servir com abans l'antisemitisme per justificar tant la intervenció militar externa com la repressió interna. Ara tenim la llei Mordassa i la llei que tothom en diu antijihadista. I encara una altra. La islamofòbia es desenvolupa independentment de la situació real de la població musulmana, cosa que ja havia passat amb la judeofòbia. Segons el diari britànic The Guardian, a l'estat espanyol els autòctons estimen que els musulmans formen un 16% de la població, quan en realitat són només entorn del 2%. I una altra semblança. Com a fenòmens emparentats amb el racisme, tant l'antisemitisme com l'islamofòbia serveix a dividir allò que hauria d'estar unit, és a dir, els explotats i els oprimits, i a unir els que haurien d'estar dividits, és a dir, els explotats respecte als explotadors. Ara, algunes diferències de distint pes i incidència. En primer lloc, el context polític i social. Certament, com als anys 30, hi ha una crisi sistèmica de gran envergadura, però ja no hi ha un moviment obrer, malauradament, que amenaci la supervivència del capitalisme. Els jueus a l'Europa dels anys 30 eren una petita minoria com ho són els musulmans avui. Fora d'Europa, però, els jueus eren una minoria encara més petita, mentre que la població musulmana mundial és enorme. Malgrat el creixement de l'extrema dreta arreu d'Europa, potser llevat possiblement de l'estat espanyol, fins ara els musulmans no han estat objecte del nivell d'atacs físics, sistemàtics i sostinguts com els jueus als anys 30. Ni s'ha assolit el mateix grau de banalització o normalització de l'hostilitat extrema contra els musulmans. Ni hi ha hagut lleis específiques contra els musulmans com n'hi va haver contra els jueus. Ara bé, hi ha indicis preocupants que algunes d'aquestes diferències es van reduint. Les afirmacions obertament antimusulmanes de la Plataforma per Catalunya se solen considerar passant exagerades, però no s'hauria de subestimar l'entrada d'aquestes idees dins del mainstream, és a dir, corrents gens marginals d'opinió pública. El gener d'enguany, Valentí Puig, col·laborador habitual d'El País, va publicar un article en aquest diari titulat La Catalunya profunda de los imanes, on afirma, sense aportar cap prova, que hi ha un bloque immigratori immune a la integració i que aquest bloc és en sumaria musulmà. Tampoc no té empatx a parlar d'una declaració de guerra de l'islam contra Occidente. Notem que, segons el Pew Research Center, el 46% dels espanyols reconeixen compartir una percepció negativa de la presència dels musulmans a l'Estat. No oblidem tampoc que la primera llei d'estrangeria del 1985 prescrivia un tractament preferencial a favor de ciutadans de determinats països per donar-se en ells els supòsits d'identitat o afinitat cultural, és a dir, totes les excolònies llevat del Marroc. Recentment a Catalunya, tant CiU com PSC han proposat i votat mocions municipals i parlamentàries dissenyades per a prohibir el burca o el niqab. Mentre els Mossos recullen dades sobre les dones que porten aquestes peces de vestir com a possible indicador d'un entorn islamista radical, segons ells. El govern central també contribueix a la creació d'una imatge amenaçadora dels musulmans amb les operacions fortament publicitades contra el terrorisme islàmic, ajudat amb això pels mitjans de comunicació. Els mitjans de comunicació, amb la seva presentació quantitativa i qualitativa de les notícies sobre persones, països, moviments i fets relacionats per aquests mateixos mitjans amb l'islam, contribueixen i força a propagar una imatge que fomenta el recel i la desconfiança. Ho diu de forma molt bèstia una portaveu de Pegida, Patriotes Europeus contra la Islamització d'Occident. Cualquiera de nuestros vecinos puede ser un terrorista, el que menos te esperes. Un altre aspecte relacionat amb la banalització és el grau d'acceptació de les mesures contra determinats sectors de la població.
davant l'exclusió de les persones sense papers, incloent-hi molts immigrants musulmans, de l'assistència sanitària, molta gent n'hi ha pensat. En canvi, hi ha personal sanitari que dona més importància al fet que es tracta de persones que la manca de papers i es rebel·la contra unes instruccions palmàriament injustes. Aquest petit exemple de desobediència civil que refusa el conformisme o la indiferència, que es nega a acceptar la deshumanització dels objectes del funcionament burocràtic, ens mostra una possible via de resistència a un estat cada cop més autoritari i que busca víctimes propietàries que paguin el preu de les seves polítiques. I aquí són els musulmans els que teniu més números per a fer aquest paper. És important també negar-se a acceptar el paper de víctimes passives i lluitar contra les injustícies comeses, tal com ha fet la comunitat islàmica de Badalona a Ridoan. En definitiva, hi ha prou semblances per apuntar un perill real, però les dissimilituds són prou significatives per a fer pensar que encara som a temps per evitar el desastre que va conduir l'antisemitisme en un passat no tan llunyà. Ara a la meva dreta, la Dolors Bramo. Sí, l'esquerra. Ah, l'esquerra. Sempre he tingut problemes. Bueno, la dreta dins, la dreta dins. Ja és que... No, no, però no la meva. És igual. La Dolors Bramo, que és professora de la Universitat de Barcelona, arabista, islamòloga, doctora en filologia semítica i en història medieval per la Universitat de Barcelona, és emèrita de l'Institut d'Estudis Catalans de la Universitat de Barcelona i professora de l'Institut de Ciències Religioses de Barcelona. Ella ens parlarà més des d'un punt de vista, crec jo, de la islamofòbia. Gràcies. Bona tarda a tothom, Ric, perquè ella m'ha preguntat fa una estona de què parlaràs i jo he dit del que pugui. Per què? No, explico el per què. Perquè tant el senyor Brian Alba com jo hem preparat més o menys el mateix i per tant doncs ara jo procuraré no repetir el que ha dit ell o matisar-ho i era just en aquell moment quan ell ho estava dient i jo pensava, però si això ja ho tinc jo escrit aquí i no ha dit grans, no ha dit bestieses. Però deixa'm començar pel començament. M'ha agradat molt que el senyor Ferrando cités a l'amiga Montserrat Coll. Jo crec que va ser una gran persona, estava treballant ella a la Generalitat, no tots els que s'han cuidat de fer els religiosos els hi faria aquests elogis, sí que els li farien a l'actual, el senyor Emili Vendrell. Però m'ha agradat que la cités. Per tant, jo vaig a parlar ara del que pugui, exactament del que pugui. El primer problema el vaig tenir quan Víctor, em sembla que va ser Víctor, em vas demanar, si sí, et saludo, ja t'he saludat abans, em vas demanar per correu electrònic que vingués, etc. I jo vaig dir sí, i al cap de res ja em diu, defineix què és islamofòbia amb una ratlla. I em vaig trobar amb un verdader problema, perquè amb una ratlla és difícil, però s'ha de poder definir, perquè s'ha de poder fer, vull dir, és un exercici intel·lectual que s'ha de fer. Naturalment, no figura a cap diccionari, per tant, és un terme modern, massa modern. Sí que figura a Viquipèdia, per tant, sí, però la Viquipèdia s'allarga, és llarg, i ja ho havia de fer amb una ratlla. Em sembla que et vaig escriure, perquè m'ho vaig apuntar, islamofòbia és el rebuig sistemàtic de tot el relacionat amb l'islam, parèntesi, o que ho sembla. I m'agradaria explicar aquest primer pas, aquesta definició. El rebuig, vaig triar la paraula rebuig, perquè hi ha diversos graus d'islamofòbia, diversos graus d'odi. Vull dir, des del rebuig es pot anar fins a un odi. No crec que hi hàgim arribat, però no està mal
que pensem que, igual com hi va haver odi als jueus i exterminació de jueus, potser un dia, espero que no, espero equivocar-me, poguéssim arribar a que algú es plantegés aquesta història. La paraula rebuig sistemàtic, doncs jo crec que també era necessària la paraula sistemàtic, perquè sistemàtic, al meu entendre, vol dir que es fa gairebé inconscientment, per definició, sense pensar. És a dir, que es tractaria d'una cosa com visceral. Ja no es plantegen si són, alguns, afortunadament, si són antimusulmans o islamofòbics o no. Per tant, ara el passo a comentar aquest final, que jo crec que és necessari, que és o que ho sembla, és a dir, a l'islam o a coses que semblen islam. I és això el que jo em dedico ara, practico un jihad que és predicar, explicar què és el que és islam i què és el que no és tan islam i el que no és gens islam, perquè hi ha diversos graus de practicar una cosa tan seriosa com una altra, religiosament parlant. L'islam és tan seriós com pot ser el cristianisme, com pot ser el judaïsme. No hi ha diferències substancials. Naturalment que cada un que practica un credo em dirà el meu és el millor. Aquest és precisament un dels mals dels monoteïsmes. En una època determinada sempre hi ha hagut un dels tres que ha dit jo tinc la veritat i aquest veí no la té. És cíclic, ara sembla que... Bé, deixa, no sé el que sembla perquè ho sabeu molt bé. Però sí que jo m'he dedicat aquests últims mesos i sobretot aquestes últimes setmanes a criticar bàsicament dues coses. Una, que Occident accepti i els musulmans acceptin sense grans queixes, jo sí que em queixo, la denominació Estat Islàmic, que és la que ens arriba via internet, via Facebook, via medis de comunicació, i sense cap mena de crítica aparent, segurament més d'un i més d'una s'ho han plantejat, hem acceptat el nom d'estat. Jo en dubto que sigui un estat, això que està funcionant als antics territoris o als actuals territoris de Síria i d'Iraq, jo crec que no constitueixen encara un estat, tenen capital, han tingut capital, però el territori, si es miren els mapes, és en realitat el seguit de poblacions que estan al llarg del riu Tigris i del riu Eufrates. Per tant, són dos camins marcats per l'aigua dels dos rius i pels pous de petroli que hi ha al voltant d'aquests dos rius. Per tant, és un estat, si és que li volguéssim dir, però que s'hauria d'afegir sense fronteres definides. Ara hem vist que Kobane ho han perdut, és a dir, hi ha moviments de fronteres. No hi ha, a part de que no hi ha reconeixement internacional per part de les agrupacions polítiques, no hi ha tampoc fronteres definides, etc. I per tant, deixo, si us sembla, en podem parlar, aquesta desqualificació de que se li digui estat, perquè no és el meu ofici, jo no sóc politòloga, no em dedico a això, però sí perquè vull passar a l'altra banda. No és estat, dic jo, i si hi ha algú qui més entès, doncs ja em corregirà, però sí que vull assegurar i dir i dic que no és islàmic. I això crec que ho hem de dir i que no ha de fer cap por, perquè les veritats, agradin o no agradin, no deixen de ser veritats. Per exemple, jo dic, si algú... Home, no vas massa de pressa. I jo dic, bé, jo acceptaré que se li digui islàmic, és a dir, que aquestes persones estiguin seguint les directrius de l'islam, o millor dit, sobretot, les dues coses, el que marca la doctrina de l'Alcorà, que pels musulmans, com sabeu molt bé, conté la paraula de Déu presa al dictat, i el meu raonament és, doncs, si creuen que tenen un llibre que recull la paraula de Déu i creuen en Déu, el mínim que es pot fer és fer-li cas. I així com l'immensa majoria dels 1.300 milions de musulmans que hi ha al món segueixen aquesta doctrina, n'hi ha un grup concret, minoritari afortunadament, que es fa dir estat i a sobre té la barra d'afegir-s'hi islàmic. Només ho accepto si algú és capaç de dir que el nazisme era cristià. Bueno,
Molt bé, però ara no us posareu aquí. Es pot resar més tard, eh? No és obligació. Perquè com sabeu molt bé els que sou musulmans, Déu mana el que és fàcil i no pas el que és difícil. Per tant, es pot esperar mitja hora o l'hora que sigui. Vull recuperar el fil. Com deia, només acceptaria que es digués estat islàmic si aquesta persona que li diu m'accepta que el nazisme és cristià, o posant un exemple, jo crec que utilitza sobretot simbologia religiosa, que el Ku Klux Klan sí que surt del cristianisme, però se n'ha allunyat tant que jo crec que malgrat les creus que van posar no se'ls hi pot donar l'etiqueta de cristià. Jo crec que això s'ha d'explicar i per tant, per què ho crec? Doncs perquè qui està pagant actualment aquesta desviació terminològica dels medis de comunicació que ens emboliquen i ens enreden i sense crítica és precisament la migració musulmana que tenim a Catalunya, també a Espanya, més igual, hi ha molts més llocs, i inconscientment si anem posant, acceptant la qualificació d'islàmic per aquest estat que el que fa, aquest pretès estat, que el que fa és enviar-nos vídeos amb tota mena de salvatjades, de barbaritats, d'animalades, de tot el que vulgueu, inconscientment la persona que veu aquests vídeos pensa en el seu veí que està ben allunyat, com a mínim geogràficament, com a mínim, d'aquesta conducta absolutament desviada. Per tant, també critico, evidentment, jo en aquest grup de persones els hi dic terroristes, tranquil·lament i sense cap dubte. I defenso que no cal, evidentment, cap altre adjectiu a la paraula terrorisme. I critico del tot les persones que parlen de terrorisme islàmic. Terrorisme i islam no poden anar junts. Són dues paraules antagòniques. Un musulmà no pot ser terrorista, i si és terrorista ha deixat de ser musulmà o se n'ha allunyat molt. I m'agrada fer una comparació, m'hi has fet pensar tu, Fredera. Nosaltres, en aquest país, hem tingut un terrorisme, clarament terrorisme, el terrorisme d'ETA, que si bé sabem per història i perquè el bisbe en aquell moment de Sant Sebastià, quan es va fundar ETA, ha escrit, ara jubilat, el senyor Juan María Uriarte, que ETA es va fundar a unes dependències d'una institució religiosa del País Basc, no dic més, ETA no va utilitzar mai terminologia religiosa, la utilitzava de tipus nacionalista, d'un altre calaix de les coses que podem triar. Mentre que aquest terrorisme que ens està arribant té doble perversitat, al meu entendre. Per una banda, és pervers perquè és terrorisme, és a dir, el terrorisme és una cosa a criticar, a combatre, a condemnar, a rebutjar, etc. Però la segona perversitat li ve donada, al meu entendre, perquè utilitza terminologia religiosa, parla en nom de Déu, mata en nom de Déu, s'ha matat més en nom de Déu que en nom de ningú, això és veritat a la història de la humanitat, però utilitzant la religió o una manera d'interpretar, al meu entendre, desviada, la religió de l'islam, el que fan és sembrar confusió. Salto coses, perquè no vull passar-me que aquesta allà de seguida t'està amenaçant amb el paperet. No passa res. El senyor Brian Al ha parlat de la banalitat de la maldat, que en boca de Hannah Arendt. És cert, arriba un moment que un espectador de televisió, més que un lector de diari, perquè a la televisió t'acosta la imatge d'una manera frapant, pot arribar-se a plantejar que la maldat no té aturador, que no té fi, que són capaços, que hi ha persones capaces de tot i més. I quan es veien aquelles imatges degollant persones, jo pensava, bueno, ja no poden fer res més. Doncs sí, em van rostir a un em sembla que era un pilot jordà. Vés a saber què ens espera. És a dir, que, i tant de bo m'estigui equivocant i no ens esperi res més dolent. Ràpidament voldria fer una cosa, perquè li deia a Vítor, a Facebook ha corregut una sèrie de notícies dubtoses
que deien és que ara hem de parlar d'islamofòbia perquè no ens agafi desprevinguts. Si ve de lluny, el senyor Alba ho ha demostrat i jo m'he dedicat molts anys a estudiar aquest passat catòlic d'aquesta Espanya catòlica, entre totes les cometes que vulgueu, que ha sigut antisemita, com molt bé ha dit, des de l'època visigoda. D'on ve això? Abans que arribés l'islam a la península Ibèrica. És a dir, estic parlant dels anys 600, dels anys 500. S'inicia quan l'Església inventa, evidentment sense raó, el terme deïcidi i diu els jueus són culpables de la mort de Déu representat per l'Església en la figura de Crist. I naturalment els jueus que hi havia en aquestes terres deien no, no, nosaltres vam venir abans. I és veritat que sabem per història que van arribar jueus, sobretot a partir de l'any 71 de l'era actual, i per tant que no eren els que havien matat a Crist, havien vingut fins i tot abans, perquè el Mediterrani és un mar que uneix, ara sembla que separa, però unia. Per tant, la reacció dels jueus va ser no, no, nosaltres ja érem aquí. Però clar, quan un està disposat a no escoltar aquests arguments, doncs no els escolta. Per què comença l'antijudaïsme? Perquè és l'Església qui atia aquest tipus de pensament, a base d'aquesta idea de que són assassins de Déu, en la figura, torno a dir, de Crist. Per tant, són sobretot els concilis els concilis del segle V i del segle VI i del segle VII, els que atien aquesta idea. Quan arriben els musulmans, tots ho sabeu, l'any 711, encara no s'ha format un antisemitisme dedicat contra els musulmans, contra els moros, si voleu. No hi ha cap intenció negativa en l'ús de la paraula moro, mentre s'utilitzi com Déu mana. El moro és l'habitant del Magreb, no el paquistaní. És a dir, aquest no és moro, aquest és musulmà, si és que n'és. És a dir, que hem de parlar amb cultura o amb una certa cultura. En els jueus, per exemple, abans que arribessin els combatents islàmics, se'ls obligava a una confessió pública, o sigui, havien de firmar un paper dient soc un malvat, descendent de malvats, etc. Però, esclar, o el firmaves o no. És a dir, que estic ara repassant un passat ben dolent del catolicisme, del cristianisme, si voleu, però més concretament del catolicisme. Com deia, faig un salt, el mateix que ha fet ell, les mesures antijueves apareixen abans que les antiislàmiques, perquè és l'Església i perquè només la península Ibèrica i les Illes Balears tenen població islàmica, que practica l'islam, i la petita illa de Sicília. Mentre que, com que els jueus estan dividits, situats a molts llocs, comença aquest antijudaïsme amb les expulsions de lo que és avui França, de lo que és avui Alemanya, de lo que avui és Gran Bretanya. És a dir, que primer comencen contra els jueus perquè el contraislàmic és un fenomen molt més petit, molt més local. I, com ha dit molt bé abans que jo, alguns d'aquests jueus i alguns d'aquests musulmans, arriba un moment quan dominen els cristians, són posats davant d'un dilema. O et bateges o et mato. Primer es va dir això en els jueus. Ell ho ha recordat, el 1391, hi ha una sèrie d'assassinats en massa contra jueus. A tots els reines comença a Sevilla, però aquí només sabem que se'n van lliurar la població de Sagunt i la població de Besalú, és a dir, que de moment allà on hi havia un jueu va arribar aquest dilema terrible, i alguns jueus es van convertir, altres es van exiliar. Alguns jueus es van convertir i surt aleshores, ho has dit molt bé, m'ha agradat, la idea d'enemic interior. És a dir, l'Església diu, aquests s'han convertit, ho han fet veure, fins i tot s'han fet capellans, i ara tenim l'enemic a dintre. Mentre que el musulmà no va tenir tanta tendència a dissimular la seva fe, entre altres coses, perquè com saben molt bé els musulmans que hi ha aquí, l'Alcorà parla de la possibilitat de la taqiyya o dissimulació, i per tant podien fer veure que eren cristians, i aquí no passava res. Podien fer-ho veure perquè l'islam ho permet. Jo recomano
Ah, sí, per exemple, me'n recordo, vosaltres sabreu qui era, però el doctor Nadal, que encara és viu i era catedràtic econòmiques, un dia va començar la classe, jo hi era, dient la marrana llamada hoy Santa Teresa de Jesús era hija de judíos, su padre se había sacado de la manga el certificado de limpieza de sangre. És a dir, que molta gent es va treure de la màniga, pagant el que sigui, un certificat dient que venia de família catòlica de tota la vida, cosa que cap de nosaltres, estic segura, dels que som nascuts a l'òrbita catòlica, podem defensar. Si algú li interessa el tema, jo recomano una lectura ràpida, que és un número de la revista L'Avenç, publicat el 1991, és el número 198, que hi ha articles d'especialistes, León Poliakov, Henry Kamen, Isidro González, Teresa Román, una antropòloga, és a dir, és un volum, una revista que està a totes les biblioteques, i també hi ha un article meu, també, vull dir. A veure, el resum que faig per l'època medieval. Hi ha hagut molta polèmica, però jo estic convençuda, em puc equivocar, però de moment estic convençuda de la seqüència que ara diré. Primer es va dir, als anys 50, que hi havia hagut convivència. És el que ara hauríem de tendir tots nosaltres, que un veí musulmà convisqui tranquil·lament amb un veí que no ho sigui, sigui ateu, sigui catòlic, sigui el que sigui. Després ja, a partir dels 70, hi va haver historiadors que van començar a dir, home, convivència, convivència, no, que a vegades anaven a pinyes. Doncs aleshores es va passar a coexistència, que ja vol dir no tanta familiaritat. I ara estem parlant, els que ens hi dediquem, de conveniència. És a dir, quan interessava, el jueu era amic del musulmà. Quan interessava, el musulmà era amic del cristià. I així donem totes les voltes. És a dir, que estic passant un què em queda? Ja plego, doncs, no? No, què em queda? Que no ho veig. Ah, va, bueno, doncs, vinga. Hi ha un dels estudiosos, dels representants del catolicisme medieval, va ser un frare nascut a Girona, Ximenis, que es va traslladar a València quan hi havia musulmans practicant la seva religió i que diu unes coses divertidíssimes. Escriu, i és un savi de la llengua catalana, el que passa que en aquella època es deia el que es podia... Ja, ara ho traduiré al català actual. Ell critica que els musulmans es rentin tant. I altres persones han criticat i diuen, ho tinc aquí, ho vull dir exacte, no solo era costumbre entre los moros lavarse cuando se casaban y cuando se morían, sino muchas veces al año, pues els hi celebro aquestes mesures higièniques. Això ho va dir un inquisidor de Conca i es va quedar tan ample. I Ximenis, aquest frare, segueix la idea i diu, això de rentar-se tant va molt lligat a la lascívia, a la pràctica sexual, perquè els moros han tingut fama d'estar molt ben dotats i d'utilitzar molt les seves dotacions. I ara tradueixo i diu, per exemple, el pèrfid mafumat, que és Muhammad, se li diu mafumat en català antic, sempre la paraula del nom del profeta va acompanyat de la idea de pèrfid o de la idea de malvat. És a dir, no es diu mai el nom del profeta de l'Islam sense la... i no es descuiden encara ara mai ningú, comencen ara potser, quan es fa una biografia del profeta de l'Islam, ningú es descuida de dir que es va casar amb una viuda rica. O sigui, que es casés amb una viuda ja deu ser dolent. Rica encara és més dolent. Això no se n'oblida ningú. I després surten les nou dones que va tenir per qüestions polítiques o per qüestions de la que sigui. Les tenia contentes i, per tant, no va haver-hi, sembla, cap problema. Ja estic, ja vaig a un altre rato. Però volia, sí, acabo, volia distingir una mica això que... ens ha explicat molt bé el senyor Brian, bueno, és que jo li dic senyor Anglo, perquè bueno, no hi tinc confiança, és igual, aquí a la meva dreta, ens han explicat molt bé. Ell ha explicat quan neix la paraula antisemitisme, exactament tinc la data, 1880, i es va definir en aquell moment com animadversió envers els jueus
en tant que grup ètnic. Per tant, ja tenim dos errors. Antisemitisme, com molt bé s'ha explicat, és contra els musulmans i contra els jueus, perquè són dos pobles semites. Però què va passar? Que el sionisme de seguida es va apropiar del terme antisemitisme i ara n'hem hagut d'inventar un altre, que és l'islamofòbia, quan amb l'antisemitisme ja en teníem prou. Jo recordo que un dia en un programa d'aquests de televisió que hi ha diverses persones, vaig explicar que el sionisme s'havia apropiat del que en diuen ara en hebreu Magen David, és a dir, de l'estrella de David, que les persones cultes saben o sabem que abans es havia dit l'estrella de Salomó. Per què? L'estrella de David, que avui distingeix, sembla, o que va distingint el nazisme, el poble jueu, era un símbol propi de l'islam, propi del cristianisme i propi del judaïsme, és a dir, és Salomó que el sionisme ha convertit en David, era el seu fill, no han fet cap disbarat. I vaig posar un exemple, és que jo he viscut a València temps i els valencians que encara conserven la llengua, perquè la coentor i el caloret, ja la cosa s'està desvirtuant. Però els valencians, quan passen per davant de la catedral de València, admiren, perquè és una meravella, la rosassa, aquella finestra gran que hi ha a la façana de la catedral, i en diuen encara el Salomó, perquè és l'estrella de Salomó que el sionisme, com dic, ha usurpat i ha convertit en David. Quan jo vaig dir per televisió, vaig començar a rebre notes, cartes, per internet, dient a la meva església també hi ha unes estrelles a Itàlia. O sigui, tinc, de Salomó ja han convertit el nom, no passa res, però que no s'apropiïn del que no toca, perquè és provat. I aquest defecte el fa tothom. M'ha agradat molt quan el senyor anglo, és que no m'entenc ni la lletra, ha parlat de judeïtat. És a dir, el primitiu antisemitisme contra musulmans i contra jueus era bàsicament d'arrel religiosa. Era perquè no adoraven el verdader Déu. Mentre que a partir de 1880 i aquest últim segle és un antisemitisme d'arrel ètnica. Fixeu-vos que jo he dit animadversió envers els jueus en tant que grup ètnic. I ara tornem a estar això. Es confon un... Els jueus ja els deixo en pau ara, perquè sembla que estan en pau últimament. Però es confon un musulmà amb un àrab, i tant s'odia, en diversos graus, a un àrab com a un musulmà. Hi ha àrabs que no són musulmans, sinó que són jueus o que són cristians, n'hi ha. I també val la pena dir que el poble àrab avui només constitueix un 20% dels musulmans, de tots els, és a dir, que ara són minoritaris, però es confon àrab i musulmà i moro i embolica que fa fort. I evidentment la política actual, els polítics actuals, jo ho estic seguint a la campanya que s'està fent a Andalusia, utilitzen tots aquests estereotips d'una manera descarada. No cal dir, ja has parlat del PP, es podia parlar d'abans Aliança Popular, però em fa gràcia perquè Vox, un partit que em sembla que està més a la dreta que el PP encara, diu en un vídeo a tota luxe: no queremos una España con mujeres con burcas. Home, no n'hi ha tantes, No, els pots comptar amb els dits d'una mà. Però m'agrada molt també l'altre. Ni hombres que se arrodillen 5 vegades al dia. No, però tu et pagues una classe de gimnàstica i ahí vas i a sobre pagues, doncs aquests fan gimnàstica gratuïtament i perquè volen. Però vull dir que s'estan contradint aquestes campanyes electorals. N'hi ha un de millor. Com es diu, ho tinc en català jo, ni que echen a los homosexuales des de la Giralda o des del Micalet, si vols, tots valencià, és que t'ho he notat, i de Castelló. Vale, doncs, no volem que tirin homosexuals des del Micalet, home, per favor, no tal. És a dir, i hi ha un vídeo perillosíssim, acabo, un vídeo que la veritat és que és molt dur al meu entendre, que és una simulació molt ben feta, d'un acte teòric que es fa al pati de la Mesquita de Córdoba, antes catedral,
tots sabem que l'Església ha usurpat el nom de mezquita i ara parlen de catedral i prou, i allà diu con assistència de les autoritats i de los embajadores, i s'està fent un acte doncs, com si ja els musulmans s'haguessin emparat d'aquest país. Tot això està molt bé. Bueno, mira, jo aquí tinc aquí una... Com que jo em dedico, això així riureu una mica a costa meva, com que jo em dedico, ja acabo, eh? Com que jo em dedico a estudiar l'islam i a explicar-ho, doncs a vegades rebo correus electrònics de persones islamofòbiques, eh? I, per exemple, sovint m'han dit marrana, te acuestas con los moros. Doncs a la meva edat ja veieu que això podria ser una aspiració, però no crec... Ho dic finament, ho dic finament. No crec que algú fos recíproc, eh? Però això m'ho han dit i tal. Però vull acabar amb una crítica perquè s'ha de criticar el que és dolent o el que jo crec que ho és. Hi ha hagut uns actes contra la islamofòbia a diversos llocs. Ahir la tarda en vam fer un, i què era contra la islamofòbia? I la tarda... No, és que miro aquest senyor que hi era, és vici, ell va vivint, no, va, faig broma. I també n'hi ha hagut a la universitat, al dematí, abans d'ahir, la setmana passada, i va sortir una noia molt maca, amb una veu molt fina, amb el joveneta, que anava amb hijab, i per tant jo entenc que devia ser musulmana, que va dir el següent: si Islam, ho va dir en castellà, però és igual, si Islam significa pau i fòbia significa odi, això vol dir que els islamofòbics odien la pau. I clar, jo vaig penjar a Facebook, cuidado amb els silogismes, no juguem a dir si A és igual a B i B és igual a C, és aigua. No, és a dir, Islam és una religió tan pacífica com pot ser una altra, però Islam no vol dir pau. El que passa és que la mateixa arrel, salamà, doncs inclou la paraula Islam, la paraula salam, la paraula que vulgueu. I dir que, és a dir, això és el que se'n diu fer falsedats. I fer falsedats només ajuda a que els antimusulmans es tornin cada vegada més antimusulmans i que l'existència i la convivència fallin. Jo no parlo mai de tolerància, ho heu vist, perquè tolerar vol dir jo que tinc la raó, et tolero. No, perdona, tots tenim la raó i Déu a casa de tots. Per tant, ho deixo aquí, si us sembla. I ara... Bé, ara l'acte el continuem, presentaré la fila zero, que són un representant de cada una de les entitats que han col·laborat amb nosaltres en organitzar aquest acte. Rashid, no tinc el... No ha vingut Rashid? No, bueno, doncs... Bueno, doncs diguem... Molt bé. Que és membre de la comunitat islàmica de Badalona, el Ridwan, associació que se dedica a la seva activitat a promoure el diàleg entre les diferents cultures i creences amb l'objectiu de fomentar la convivència i pau social. I hem de dir que no fa gaire el PP van tancar, creiem que sense cap tipus de legalitat, el local que tenien per fer activitats de tipus cultural. En qualsevol cas, cadascun dels quatre que esteu, ja sabeu que podeu fer una pregunta, doncs si vols començar aniré presentant un per un. Després ja us respondran, obrirem el torn al públic i ja respondran al final tots. Vols fer alguna... o algun comentari, alguna pregunta? Bueno, doncs presenta'ls. Molt bé. Alfons Llopis? No, tampoc està. Alfons Llopis, sí. Ah, sí. Unitat, representant d'Unitat contra el Feixisme i el Racisme, que és un moviment ampli format per centenars d'entitats, col·lectius i associacions adherides amb l'objectiu comú de fer front al creixement del feixisme i el racisme a casa nostra. Després tenim el Dalí. No, Dila Salama, que és representant del CITE, de Comissions Obreres, que és el Centre d'Informació per a Treballadors i Treballadores Estrangers i és una entitat impulsada pel sindicat de comissions que dona suport a les persones estrangeres. I Juan G. Guerrero, de la Fundació Ateneu Sant Roc,
que promouen diferents projectes educatius, culturals, socials i de lleure adreçats als infants, joves i adults del territori, tot incidint de manera especial en col·lectius amb risc social. Està ubicat a Sant Roc. Doncs ara ja sí, comenceu com vulgueu. Sí, per favor, perdó. Bona nit a tothom. Seré molt breu. Sí. Com ha dit la Estela Fernández, el CITE és una eina del sindicat Comissions Obreres, porta més de 27 anys, és dedicat a l'assessorament jurídic pel tema de treballadors i treballadores estrangers. Agraïm la invitació per a aquesta trobada. Jo ahir a la nit vaig veure a la Dolors Bramon al programa de TV3 i hem fet un breu comunicat per aquesta xerrada. Comissions Obreres de Catalunya denuncia l'increment dels discursos xenòfobs a Europa i fa una crida a les forces polítiques catalanes a no instrumentalitzar la immigració amb motius electorals. Per al tema de demà, davant la celebració al proper, que és demà 21 de març, el Dia Internacional de l'Eliminació de la Discriminació Racial, des de Comissions Obreres de Catalunya volem advertir sobre la preocupant deriva xenòfoba de determinat discurs polític a la Unió Europea. Aquesta deriva es veu accentuada per la manca d'una política d'immigració real i efectiva de gestió de fluxos migratoris, per molt especialment de promoció de la integració social i la convivència a l'espai europeu. Per contra, hem vist com s'ha produït un endureïment de reglament de visat comuns, s'han reforçat els mecanismes de control fronter, es constata un dèficit jurídic en els tràmits d'expulsió dels estrangers en situació irregular. Al mateix temps, la Unió Europea segueix mancada d'una normativa conjunta de gestió dels fluxos migratoris que permeti un accés normalitzat i fluid de treballadors de països tercers, cosa que fomenta les entrades irregulars i la xarxa de tracte de persones amb les catastròfiques conseqüències que això comporta, com hem vist recentment a Lampedusa i a Ceuta. En aquest marc, els discursos discriminatoris xenòfobos s'entén arreu d'Europa de la mà de les opcions d'extrema dreta i els moviments populistes i sobre la base de les suposades acusacions de competència desleal, atacs a la identitat o acaparament de les ajudes socials, aquests discursos també culpabilitzen la immigració de la crisi econòmica i de les retallades socials quan les persones immigrades són les principals víctimes atès a la seva situació de vulnerabilitat legal i econòmica. No és casualitat que en moments de restriccions econòmiques es promoguin també retallades de llibertats i de drets que afecten especialment als col·lectius més febles i vulnerables. D'altra banda, la manca de sensibilitat del govern espanyol en tot vinculat amb les polítiques d'integració social de la migració, juntament amb els efectes negatius de la legislació d'estrangeria pensada només per gestionar fluxos migratoris en un moment de creixement econòmic, està abocant milers de persones a situacions de vulnerabilitat e indefinició per les dificultats que genera la crisi econòmica per accedir o per mantenir la situació de regularitat administrativa. A més, aquesta manca de sensibilitat també es posa de manifest en el desmantellament de l'Observatori Permanent d'Immigració i Observatori Espanyol de Racisme i Xenofòbia, dos organismes estatals encarregats del control de la situació de la immigració i el racisme a l'estat espanyol. Davant d'aquesta situació, des de Comissions Obreres de Catalunya, fem una crida a la Comissió i al Consell Europeu perquè assumeixin d'una vegada per totes la necessitat de desenvolupar una política migratòria comuna que es basi en el dret de treballar digne, en el principi de no discriminació i en la lluita contra la xenofòbia i el racisme per acollir en condicions aquelles persones que vulguin viure i treballar a la Unió Europea.
denunciem els intents de determinades forces polítiques catalanes d'instrumentalitzar la immigració per motivacions electorals, fet que afecta negativament la convivència i la cohesió social, i fem una crida al conjunt de la societat catalana a comprometre a lluitar contra la proliferació dels discursos xenòfobs i racistes. Animem al conjunt d'afiliacions i a la societat en general a participar activament en els diferents actes organitzats per commemorar el Dia Internacional contra el Racisme i la Xenofòbia i especialment en la manifestació unitària contra el feixisme, el racisme i la islamofòbia del dia de demà. I gràcies per tot. Gràcies a tu. Bé. Sí? Se sent? Sí, se sent bé. Val. Doncs, bona nit a tothom. Gràcies a la Fundació Flama per convidar-nos a, doncs, a aquesta xerrada totalment necessària i interessant. Jo sóc Alfons Jopi, sóc militant d'Unitat contra el Feixisme i el Racisme. També som militant de Comissions Obreres i per tant una mica estic a casa meva, però no estic en funció d'aquesta condició, sinó de membre d'Unitat. Mireu, fòbia és un terme que indica una malaltia, una patologia. És la por a algo. El terme islamofòbia està dient que és una malaltia que algú té por a l'islam. Jo crec que no és un terme afortunat, però és un terme acceptat. És un terme acceptat que el que està indicant és el rebuig a tot el que soni a musulmà. D'acord? Per tant, no és en funció d'aquesta d'una malaltia, sinó d'una ideologia en contra d'un col·lectiu de persones que professen una religió determinada. D'acord? Unitat contra el feixisme i el racisme va néixer fa 4 o 5 anys arrel de les darreres eleccions municipals i la sortida de Plataforma per Catalunya amb una campanya que deia primer els de casa. Plataforma per Catalunya és un partit feixista, xenòfob i a més antimusulman. I l'ha expressat així sempre i nosaltres doncs, vam sorgir per contraposar-nos a aquesta ideologia, a aquest partit i que a més doncs, hem tingut moltes ocasions de poder actuar en contra d'expressions racistes, xenòfobes i feixistes. Ara estem en un moment en el que en Europa i sobretot a la mostra és les darreres eleccions europees, els partits feixistes i xenòfobs, sobretot al nord d'Europa, sobretot a Alemanya, sobretot a Gran Bretanya, han centrat el seu discurs en contra del col·lectiu musulmà. I per tant, això és un perill. El perill és no tant estar en contra d'algú, sinó de col·lectius concrets, amb persones concretes, amb formes de viure diferents a altres, però tan normals i a vegades també tan necessàries com qualsevol altra. I per tant nosaltres lluitem en contra d'aquest, sobretot contra el feixisme. I el feixisme pot tenir també diguem, cobertura religiosa. Ho tenim, el que parlava abans la Dolors, amb l'estat islàmic. Això és feixisme. Això és feixisme perquè estan actuant de forma feixista en contra de col·lectius determinats, en contra de gent que primer igual no són de la seva ètnia, però tampoc són de la seva religió i els estan exterminant. Per tant, això és una forma de feixisme amb una cobertura pseudo-religiosa que s'arroga. Però clar, aquí també hem tingut feixisme religiós. Ho vam tenir a la creuada de l'any 36, a la cop d'estat feixista, però ho vam tenir també a la Inquisició. O no era feixisme que feia la Inquisició d'aniquilament dels que no eren de la seva religió. Bé, per tant, són qüestions en què nosaltres com a unitat doncs intentem combatre això
confrontar amb això i sobretot fer molta pedagogia social de que el feixisme és una xacra que hem de treure de la nostra societat. Per això demà, que és el Dia Internacional contra el Feixisme, convoquem una manifestació amb un lema central que és contra la lesbofòbia, perquè és un perill. Podem dir, no, és que els partits feixistes a Espanya són minoritaris, però al tanto. L'altre dia doncs, es va presentar a Pegida, a l'Hospitalet, Pegida és aquesta organització sorgida a Alemanya, contra la islamització d'Occidente, però eren plataforma per Catalunya. Vull dir, estan identificats, Pegida a Catalunya és plataforma. Però també és feixisme ideològic el que està fent l'alcalde de Badalona sobre els col·lectius determinats o sobre les seves polítiques socials, entre cometes, a l'Ajuntament de Badalona. Vull dir, són qüestions que ens hem de plantejar i que hem de combatre. Per això jo crec que és important fer aquesta xerrada, sobretot per desarticular i assenyalar doncs, qui estan utilitzant tòpics determinats per confrontar a la societat, i és el que hem de fer, doncs, xerrades com aquesta, més extenses, per crear pedagogia de que per una persona que professi una religió determinada o tingui un pensament determinat, no necessàriament és un enemic ni menys un competidor social de prestacions socials, que no, això són tòpics, això és el que hem d'explicar i això és el que hem d'aconseguir. Doncs moltes gràcies. Gràcies. Pues en principio, hola, buenas tardes a todos. Es que lo siento, voy a hablar en castellano, sí, no sí, puedo hablar bien en catalán. No, bueno, soy el secretario de la Comunidad Islámica de Badalona Ridwan. Es que sentimos, en principio os agradezco por vuestra charla y vuestra invitación para colaborar con vosotros. En principio es que sentimos un poco, bueno, no es un poco, pero demasiado indignados y discriminados aquí en Badalona, porque llevamos tiempo buscando un local para hacer nuestras charlas y nuestra enseñanza para los niños, que, bueno, que entra en nuestra actividad. Llevamos bastante tiempo, casi 5 años, buscamos un local. Entonces, sabemos que en Badalona no se puede abrir un local de culto por la prohibición del Ayuntamiento de Badalona. Entonces, cuando pasaron 2 o 3 años buscando un local, hemos encontrado uno y nos dijeron que no se puede abrirlo para hacer nuestra actividad. Entonces llevamos tiempo, bueno, 3 o 4 meses preparando los papeles que nos pidieron y al final vinieron para cerrar el local sin previo aviso, sin ninguna explicación. Creemos que el alcalde de Badalona está buscando votos sobre la comunidad musulmana por echar el miedo, el odio a la sociedad badalonés hacia los musulmanes. Y sabemos que la campaña electoral anterior de señor Albiol estaba fijando hacia los musulmanes y las mezquitas. Dice que si ganaré en las elecciones municipales, no voy a dejar a los musulmanes que se abren un local de culto. Eso lo tiene muy claro. Después de el ataque de Charlie Hebdo, había escrito en su perfil que por la expansión de una religión tenemos que tratar a esta gente por otra manera diferente.
Bueno, que luego que lo ha borrado de su perfil. También si fijamos en su perfil de Facebook, siempre cuando se ataca a los musulmanes, siempre vemos que las respuestas de sus seguidores siempre tienen un sentimiento, siempre se van a favor de él y también se atacan más ofensivos hacia los musulmanes. Bueno, que también la islamofobia, siempre ese término viene más fuerte desde los atentados de 11S por medios de comunicación. Generaron varios términos para que se ataquen a los musulmanes. Por ejemplo, si dicen los terroristas islámicos o terroristas musulmanes, o terroristas yihadistas. Pero esos términos tienen un buen como, ¿cómo? Sí, tiene una definición positiva, pero aquí en el mundo occidente reciben como algo que es de terror, de odio, y no podemos, para que no se acepten o se odien a los musulmanes. Pero los términos más correctos hay que decir terrorismo de Al-Qaeda, terrorismo de Estado Islámico. Pero, por ejemplo, aquí en España, en País Vasco, hay terroristas, no dicen terroristas vascos, dicen que terroristas etarras. Es que se dirigen hacia los que ataquen a la sociedad. El mundo islámico siempre, aquí dice, por ejemplo, el mundo islámico dicen ataques terroristas de Estado Islámico o ataque terrorista de Al-Qaeda. No dicen ataque terrorista islámico. Esa palabra solamente la utilizan aquí en el mundo occidente. Bueno, eso lo... Gracias. Muy bien. Juanje. Bueno, jo estic aquí, no sé per què, perquè hi ha moltes entitats aquí a la ciutat que estan treballant el que estem treballant nosaltres. Nosaltres com a entitat no fem res més que treballar amb les persones, com ho deia ell. No intentem no discriminar per raó de religió, per raó de raça, per raó d'ètnia, per raó d'origen. Nosaltres allà en l'Ateneo, com a mi molt bé s'ha dit aquí, treballem amb persones excloses i amb persones amb dificultats. No mirem mai quina és la seva religió i quina és la seva. Sí que mirem la seva forma de viure i d'estar amb l'estat actual ara amb moltes dificultats de tipus econòmic i de tipus més també de convivència. Nosaltres intentem, hi ha dues, tres coses que s'han dit aquí, que abans es deia convivència, després coexistència i ara conveniència, perquè convenen alguns tractats. Nosaltres estem treballant la coexistència per la convivència, treballant la coexistència perquè la convivència costa més i és a llarg termini. Ojalà fos així, però realment estem treballant molt que aquesta coexistència derivi en convivència. I s'està lograt en molts, sobretot amb els nens i amb els petits. Després, aquests rumors que estan corrent allà i aquestes incidències que els musulmans, els moros i tal, són dolents, es reflexa després, no en l'entitat, sí al sortir al carrer. Per què? Perquè la influència de què? Nosaltres sempre diem que nosaltres treballem i estem i parlem amb les persones, amb els musulmans, els nouvinguts. Parlem amb ells, no parlem d'ells, com moltes vegades es parla en l'ambient exterior, parla dels pakistanesos, parlen dels musulmans i no s'apropen amb ells, sinó per insultar o per agredir o per... En canvi, intentem des d'allà
que aquesta coexistència es converteix en una convivència. I ho fem a través de tota una sèrie d'elements que nosaltres tenim. L'educació, el reforç, que molta gent hi ha, el joc, moltes coses que realment apropen a la gent i fan que es coneixin les persones. I després de conèixer les persones, cadascú pot tenir les seves ideologies, les seves creències, les seves simpaties o antipaties. Però nosaltres aquí no entrem. Nosaltres treballem en les persones i en bé de les persones, com tu ben deies. No? I és aquest, la tasca, com estan fent, unes altres entitats aquí a la ciutat. Hem estat així perquè bueno, ens coneixien i després, però podien estar aquí parlant molta gent que estem treballant en aquest sentit. No? Jo sempre dic que nosaltres estem treballant en positiu, és a dir, apropant a la gent. Estem treballant en positiu en contra de lo que, sobretot el govern de la ciutat, està intentant, que és treballar en negatiu i negativitzar perquè la gent s'odiï. I nosaltres, clar, al treballar en positiu, pues, tenim les nostres dificultats a nivell de relacions institucionals. Molt bé, gràcies, Juan. A veure, ara s'obre un torn obert, qualsevol que voleu parlar. Us demanem brevetat perquè se'ns allarga, bueno, sempre ens passa igual, s'allarga una miqueta, però el que és important és donar-vos també la veu, que participeu, i bueno, i podeu fer preguntes als ponents o podeu fer donar la vostra opinió. Pots començar. Sí, el jove. Sí, bueno, disculpi, jo no puc encara parlar català. Fa molt poc, fa un any que estic aquí a Barcelona. Sí, ara, bueno, una miqueta. Però us prometo que más adelante hablaré mejor. Bueno, voy a hablar en castellano. Hace mucho, bueno, mi nombre es Imad, soy marroquí, musulmán. Llevo aquí unos 4 años aquí en España. Estudio y trabajo. Estudio en Barcelona y trabajo aquí. Hace mucho he escrito un artículo que titulado "No hay moros en la costa". Aquí en España siempre digo que no es una islamofobia, tenemos morofobia. Es otra cosa. Es algo que lleva mucho tiempo aquí. La gente, por desgracia, que España es el país europeo que más ha tenido contacto con el Islam, con los musulmanes, que más ha recibido, que ha sido la puerta de las aportación del Islam a la comunidad, a todo el mundo, es el país que menos ignora lo que es el Islam, es el país que menos no quiere conocer lo que son los musulmanes. Y por eso que todo lo que es moro da miedo. Y por eso lo que es, no hay moro en la costa. Es algo que se dice normal, pero un niño que entiende no hay moros en la costa va a decirlo que son los moros. Algo que da miedo. Siempre ha sido así. En fin, lo que quiero decir que yo como musulmán, nosotros dentro de nuestro Islam, no solo hay derecho a vivir a las personas, pero a las plantas. Cualquier cosa que respira, en nuestra religión tiene un derecho. Tú no tienes derecho ni a pisar una planta. Es cierto que hay penalizaciones a gente que realmente ellos son malos o que prohíben a la gente a vivir. Pero en nuestra religión es cualquier cosa que no permite a una persona vivir o a tener su vida o durante toda la historia no han existido de este tipo de personas llamadas yihadistas, porque el término de yihad en sí mismo es esforzarse a hacer el bien, a levantar, a ser justo, a levantar cualquier injusticia que existe en el mundo, sea un musulmán o sea una persona que no es de esta fe. Creo que es todo. Solo quería decir una cosa que ahora mismo no me acuerdo, pero os agradezco vuestro esfuerzo. Però és de tot. Gràcies. Fàtima? Sí, Fàtima. Vale.
Hola, bona tarda a tothom. Buenas tardes, salam aleikum. Soy Fátima Taleb. Primero os quiero dar las gracias a todos y a todas. La verdad es que ha sido un éxito, me ha encantado. Y tengo, más que preguntas, tengo una intervención, ¿vale? Estoy totalmente de acuerdo con el Emily cuando habla de los derechos humanos. Sí que tenemos que hacer un esfuerzo de explicar lo que son los derechos humanos en clase, en formación, o sea, con grupos de personas mayores, de personas adultas. Pero yo, por ejemplo, trabajo con grupos de mujeres y justo esta mañana, qué casualidad, estábamos trabajando sobre el sistema sanitario y aprovecho y les explico que todas las personas tienen el derecho de acceder al sistema sanitario, que es un derecho, o sea, uno de los derechos humanos, ¿no? Entonces salta una mujer y me dice, ¿para qué me sirve un derecho, uno de los derechos humanos, si al final no lo puedo ejercer? Tengo un derecho, pero queda congelado, no puedo ejercer este derecho. Igual que el derecho a la sanidad, si no tienes tarjeta no puedes acceder, es lo mismo con el tema de la educación y tal, que esto, pues tenemos la ley de extranjería que nos pone muchas barreras y muchas dificultades. La verdad es que yo quería comentar que, bueno, los musulmanes y las musulmanas siempre tenemos que justificarnos. Cualquier cosa que hacemos, tenemos que justificar el por qué lo hacemos. Y últimamente, con lo que está pasando, bueno, superamos lo que pasó en París y cuando ya pensamos que ya está superado, pasa lo de Túnez y ya empezamos otra vez. Venga, no somos iguales, que los musulmanes no son iguales, que estas personas son terroristas, y estoy totalmente de acuerdo con Dolors, que no podemos llamar al Estado este Estado Islámico. Esto es un error tremendo. Es un Estado, puede ser un Estado terrorista, pero no puede ser un Estado Islámico simplemente porque el Islam prohíbe matar a una persona. Además, en el Corán hay una aleya que dice que quien mata a una persona es como si matase a toda la humanidad, y quien la salva es como si salvase a toda la humanidad. Entonces, estas personas que están matando a un montón de gente no pueden ser musulmanes. Y luego quería comentar que aquí, por ejemplo, a nivel de España, y sobre todo hablo de Badalona porque vivo en Badalona y sé lo que está pasando en Badalona, ya hemos pasado de islamofobia a la acción. Porque es islamofobia, bueno, tú puedes tener fobia a una religión, a una cultura, a un algo, ¿vale? Pero aquí ya pasamos a la acción. No nos quedamos únicamente en tener este miedo, sino ya pasamos a insultar a la gente, y eso hace falta coger un autobús o coger el metro o estar en una plaza o en un parque y escuchas de todo, ¿vale? Ya hemos pasado a la acción, que es la discriminación y la exclusión social. Aquí a nivel de Badalona, el señor Albiol, nuestro alcalde, salió un artículo hace dos días o tres diciendo que él no persigue a la comunidad musulmana, que él persigue a todas aquellas personas que vienen para robar y tal, no sé cuál. Y yo digo, si no persigue a la comunidad musulmana, ¿por qué, por ejemplo, se cerró el centro de la asociación El Ridwan? ¿Por qué nos anularon la reserva de una sala que teníamos reservada con un mes y medio de antelación para celebrar una fiesta benéfica con la ocasión de la conmemoración del nacimiento de Muhammad, que es nuestro profeta, la paz sea con él? Nos la anularon, anularon la reserva un día antes, justo cuando pasó lo de París, ¿vale? Con unas excusas, y cuando hablé con el regidor me dice, ¿y por qué pones en la instancia, por qué pones que es por la celebración del nacimiento de Mahoma? Tú pon otra cosa, ¿por qué? Y yo le respondo, ¿por qué tengo que esconderme? Yo soy musulmana
y celebramos esto igual que se celebró en la misma sala, se celebró un acto de la comunidad cristiana y tal, y quería traer el cartel, pero no he podido imprimirlo. Entonces, ¿por qué una comunidad sí y otra no? Y lo que está haciendo este gobierno es, o sea, está intentando fomentar el odio entre la población, ya que no ha podido cumplir con el programa electoral. Le queda únicamente esta salida, fomentar el odio entre la población. Gracias. Joan Fradera. Joan. Bueno, aviam, el nom de la xerrada cada vegada m'agrada més, la veritat. Bueno, no és estrany, de totes maneres, però vull dir, permet acostar-nos a tots aquests fenòmens a una certa objectivitat, no neutralitat, que no és això, sinó una certa objectivitat i superar una mica les manies personals, no?, que podem tenir cadascú. Bueno, dit això, jo tenia por també de que no es parlés massa de l'antisemitisme. Per què? Perquè sembla que per les noves generacions això és una cosa molt exòtica aquí, no? Vull dir, llavors ha estat molt bé que recordés una mica el que vam patir en la nostra infantesa, no? La història sagrada i tot això, bueno, i evidentment, no? I bueno, per això s'ha tractat suficientment i fins i tot hi ha hagut un homenatge a un dels meus professors, en Jordi Nadal Uller, que ha estat molt bé. Bueno, dit això, és difícil de comparar l'islamofòbia amb l'antisemitisme. Per què? Perquè el semitisme o el judaïsme sempre ha estat una minoria a tots els països que ha estat, pràcticament a tots. Sembla que hi ha una excepció a l'Àsia Central o alguna cosa així, però vull dir, com ningú se'n recorda, vull dir, no passa res, no? I en canvi els musulmans han estat majoria en molts països, àrabs i no àrabs, evident, molts països no àrabs, a tota l'Àfrica Occidental, i com es veu a Nigèria i llocs així, no? Vull dir, i per això sembla difícil de comparar. Llavors, clar, l'antisemitisme sempre anava lligat, doncs, a unes minories, no?, a l'odi a unes minories, que es presentaven com prepotents, molt lligades al poder. La figura típica era el banquer malvat, vull dir, sense ànima, cruel, com queda reflectit en obres del Shakespeare, per exemple, no? Bueno, doncs, clar, això sembla molt difícil comparar-ho amb l'islamofòbia. L'islamofòbia, justament, l'islam té el rostre de la pobresa, de la immigració massiva, etc. Hi ha altres imatges que poden haver, no? Però, de fet, tenen un vincle amb això. Parlant ja directament de l'islamofòbia, home, vull dir, hi ha una islamofòbia que és de brotxa gorda, per dir alguna cosa, no sé, els esports publicitaris que feia la Plataforma per Catalunya, on sortien unes nenes amb burca, nenes de 8 o 9 anys amb burca, i això és el que dominarà. Sempre es presenta això com una cosa que és una autèntica plaga bíblica, no?, que serà aviat majoria a tots els nivells, perquè és l'immigració incontrolada i també una facilitat de reproducció que no tenim nosaltres, pel que sembla. Bueno, pues és la imatge que s'està donant. I bueno, hi havia aquesta novel·la que no he llegit, del francès aquest, l'Olebec, no? Vull dir, que avui he vist prou ressenyes, on surt el president de la República Francesa, que no sols és islàmic, sinó que a més practica la poligàmia, no? Vull dir, com si fos el més normal en qualsevol musulmà, no? Bueno, imatges d'aquestes que són les que estan donant contínuament. I bueno, però després, clar, hi ha una islamofòbia que és més refinada, no?, que lliga termes històrics. L'islam sempre ha estat intolerant, no? Potser, jo justament potser tinc una idea molt falsa. Durant molts anys, vull dir, no hi ha hagut antijudaïsme, no? Antijudaïsme en els països musulmans. Va començar, sobretot els països àrabs, a partir del sionisme, a partir de la creació de l'Estat d'Israel, que vull dir que ha estat expulsant i segueix expulsant, i és un maltractament continu respecte a tots els països veïns de l'Estat d'Israel, no? Bueno, és això, que és molt més refinat, que presenta una història de l'islam totalment desvirtuada. I presenta, no sé, presenta que l'islam sempre ha avançat a partir de les conquestes, les guerres, no? A vegades ha convençut la gent a partir del comerç, com a l'Àfrica Occidental, no? I que a partir d'un moment, doncs, hi havia un emperador, un rei, que es feia, doncs, musulmà, i gran part dels seus súbdits també. Això ho hem vist a totes les religions, també, eh? Vull dir, no?
però vull dir que no destaca justament per això. I de totes maneres, vull dir, l'antisemitisme, vull dir, volia recordar que, vull dir, que encara sembla que és una cosa molt morta aquí, però vull dir, a l'Holocaust, per exemple, van participar totes les poblacions ocupades, amb bastant d'entusiasme algunes d'elles, vull dir, unes més que altres, no? Però vull dir, que era un front bastant gran, no era una cosa d'uns alemanys nazis. I, bueno, i no, res, dic que, vull dir, que molt bé, a vegades ser un convers aporta unes estigmes i moltes coses, no? Però vull dir, en el cas dels jueus també cal recordar que la majoria no podien deixar de ser jueus, vull dir, que l'empalmaven igual. Llavors aquesta bèstia que sembla que tinguem morta pot revifar en qualsevol moment també. Sí, un moment, que hi ha una altra paraula, i si tu també voldries parlar. Bueno, això, dic que ara li toca la Carme, que i recolliré les paraules que hi hagi perquè després tenim un temps perquè ells puguin acabar i ja anem fora del temps que ens és permès. Se sent? Sol és una petita informació que, bé, per una, davant de tots aquests atacs i que com hi ha de la companya aquesta, doncs, bueno, que aquí a Catalunya hi ha una xarxa molt important d'ajuda i que a vegades doncs, pues, tanquen una mesquita o, bueno, o un lloc de culte o el que sigui, doncs crec que se tindria que constituir algun tipus de xarxa d'ajuda ampli, que uns als altres ens poguéssim doncs, donar suport i que no fos solament la població de Badalona que proteste, etc. No? Vull dir, crec que seria important doncs, cercar algunes formes organitzatives que ajudessin a almenys estar atents. Llavors, d'aquestes formes organitzatives, jo vull informar que hi ha una plataforma que es diu Plataforma per l'Atenció Sanitària Universal a Catalunya, que es diu PASUCAT, P-A-S-U, o sigui, tal com ho diem, que automàticament es dedica a ajudar les persones que se'ls denega una assistència, que no té, ja ho sabeu, no? Bueno, doncs per si no ho sabíeu, doncs en aquest sentit, que clar que molta gent doncs, es quedarà sense assistència i no ho sabrà, que hi ha bueno, que hi ha tot un treball, i que ara a més també s'ha constituït la Marea Blanca a Catalunya, i que un dels objectius clars és recuperar l'assistència universal per tothom, no? I bueno, que estem d'alguna manera ahir vam aconseguir una mica que es frenés tot el tema aquest de Lleida, que era, bueno, que és una de les formes de privatització, que com més privat i més tal, pues es tirarà endavant, que es vol renacionalitzar la sanitat, i jo penso que això també pot ser una cosa molt important per la població, diguéssim, que nou vinguda d'aquí. Ai, perdó. Dila. Gràcies. Volia afegir una opinió a títol personal, fora del meu espai de treball. Em dic Dila, soc saharaui i porto aquí un temps aquí a Catalunya, i volia fer un incapié amb el tema dels mitjans de comunicació. Hi ha una manipulació total e intencionada amb el tema de l'islam. És que clar, ens posen una etiqueta com si fos que tothom hem arribat o hem vingut de la edat de la caverna. Per això és el que fiquen sempre, i amb això no cal que anem més lluny. Quan el president Bush, quan estava de president dels Estats Units, quan sempre ha parlat de l'eix del mal. Aquest eix del mal, entre cometes, que porta dos països àrabs, dos països musulmans, l'Iran, a l'Iraq, i ha afegit a Corea del Nord, i amb això, clar, i per això, el primer que trobem sempre a la portada del periòdic que sigui, de dreta, de centre, d'esquerra, el que sigui, el món, el país, la raó que sigui, sempre fiquen dos conceptes, terrorisme islàmic. No posen el nom del terrorisme ni posen el nom d'aquesta acció barbària, sempre han d'afegir aquest concepte, el terrorisme islàmic, això. I em recordo una cosa que em fa molta de gràcia, sí, una enquesta que ha fet El País, perquè clar, sempre que troben amb una persona que vingui de qualsevol país àrab, sembla que no parla ni castellà o no parla, i el seu coneixement és molt limitat,
I nosaltres també som persones que hem estudiat i hem fet nostres carreres i el que sigui, i hem vingut aquí i hem de parlar castellà, hem parlat castellà, si hem de parlar català, hem parlat... Però amb tot això, sempre vas amb aquesta etiqueta. Per això, que a vegades sembla molt raro que quan aquí, a qualsevol estació, quan per treure el billet o el que sigui, que quan le parles en català, detrás de la finestra, et dius, oh! No, per això el que volia dir és una cosa molt senzilla, i em recorda l'enquesta aquesta que ha fet el País fa molt de temps, que ha fet una enquesta per a la població espanyola i ha arribat a una conclusió que el 25% de la població espanyola és incapaç de dir tres països de l'Àfrica. Que a vegades li han fet aquesta enquesta tan simple que han dit, escolta, digue'm, i ha sortit el País, bueno, el País l'ha ficat en un article molt petit, digue'm vostè tres països d'Àfrica. La gent ha sortit per l'Àsia, pel que sigui. Jo més que res volia fer aquesta puntualització i amb la reflexió que ha fet la Dolors Bramont, si ha fet un anàlisi de l'ADN de la qüestió de l'islam, i per això des del teixit social, des del sindicat, des de les organitzacions, des del món associatiu, hem de fer una pedagogia davant del tema dels clichés. Res més i gràcies. La noia. Hola. Perdona? Ah, que hable alto, no? Ah, corto. Sí, sí, es muy breve, solamente una reflexión. Bueno, yo soy muy positiva, entonces, bueno, obviamente nada relacionado con islamofobia ni con terrorismo tiene algo positivo, pero sí creo que el hecho de que toda la comunidad musulmana tenga que levantar la voz y decir que todo esto no tiene nada que ver con ellos, sí que hace que, aunque por un lado haya mucha gente que tiene fobia al Islam, también haya gente que pueda conocer más de cerca lo que es realmente el Islam, y gente que por incultura o por ignorancia no tiene idea de lo que es o tiene una idea equivocada, puede entender o puede aprender un poquito sobre eso. Entonces, creo que es algo también positivo dentro de lo que estamos hablando, que obviamente no es positivo en sí. Bueno, ya está. Gracias. Martí. Va. Jo volia començar dient que en aquest país el que hi ha més és xenofòbia. O sigui, n'hi ha molta. I es dirigeix a molt tipus de gent. El que passa que la més virulenta i la més perillosa probablement és la islamofòbia, i que això és bastant transversal, no? No només és Plataforma per Catalunya, no només és el PP, hem trobat casos de xenofòbia en el PSOE i trobem casos de xenofòbia amb la gent normal. Jo ara estic jubilat però he estat mestre, jo he discutit en el claustre de l'escola sobre mesures que portaven una xenofòbia latent, i he discutit, per exemple, per donar una cosa, amb ambients que semblen tan poc propicis en això, per exemple, en el 15M vam fer una comissió per combatre rumors racistes, i un dia estàvem parlant allà i ve una component del 15M i diu, què fem? Fem això. I què discutiu? Dic, mira, discutim contra aquest rumor de que els immigrants col·lapsen la sanitat. I ell va, però això és cert, eh? O sigui que aquestes coses han penetrat molt. Llavors, amb la comparació islamofòbia-antisemitisme, en aquest país en concret, és molt més perillosa i farà molt més mal la islamofòbia o la xenofòbia que no va fer l'antisemitisme, si parlem en els temps recents. Per què? Perquè n'hi havia tan pocs que no van jugar cap paper, i els van treure tots en el 1492. Però el feixisme espanyol no ha tingut mai una component antisemítica important més enllà d'un discurs contra els judeo-masònicos. Però, en canvi, la xenofòbia o l'islamofòbia sí que fan molt mal, per tres coses que ha dit el Brian. Divideixen els de baix, justifiquen mesures contra la democràcia i justifiquen guerres a les que hi hem participat. No? Ara bé, per veure això, aquesta novetat, això és molt nou respecte al feixisme clàssic, no? Perquè el feixisme clàssic era anticomunisme.
aquests no fa falta que n'hi hagin perquè pràcticament ha desaparegut la paraula comunista. Eren anticatalans, però els xenòfobs importants, Plataforma per Catalunya, no són anticatalans, són catalans. I eren ultracatòlics i clericals, i no ho són, agafen algunes coses del catolicisme i el clericalisme com l'avortament, però normalment es presenten com a laics. Llavors és una forma nova, jo crec més perillosa, i que hem de veure les diferències que hi ha amb el feixisme clàssic que hem conegut en aquest país, no? Molt bé, gràcies. Doncs ara ja a la taula, si volen dir, tancar i dir alguna cosa, perquè ja sí que estem fora de tot temps, ens hem cedit al local i ja ens hem passat de molt. Molt breu, si us plau, perquè és que ens han tancat ja el local, vull dir que ja no podem... Sí. Gràcies. Mira, és que he oblidat de agradecer a los partidos aquí en Badalona por recibir el rechazo del PP de Badalona, pero los partidos aquí en Badalona, sobre todo los de izquierda, Izquierda Unida, Iniciativa per Catalunya Verde, Izquierda Republicana, nos apoyaron estuvimos afectados por el cierre del local, pero hay partidos que nos apoyaron muy fuerte y me agradezco mucho a los partidos de aquí en Badalona. Y por último, islamofobia, el terrorismo, del terrorismo que no es islámico, que es como una tejera, una parte que es islamofobia y la otra que es de el terrorismo. Entonces están destruyendo la sociedad donde se hallan. Gracias. Ara ja, Dolors, Brian, voleu dir alguna cosa? Sí, sí. Molt ràpid. No, una cosa que no pot passar és que s'ha de recordar que l'antisemitisme no ha desaparegut i que encara cobra vides. Però és el sionisme avui, la política colonial de l'estat d'Israel, que es defineix com a jueu, i els seus governs, que parlen en nom de tots els jueus, el que està fomentant aquest antisemitisme d'avui dia i, tràgicament, l'està introduint on fins ara no havia estat, és a dir, entre la població musulmana, sobretot a Europa. Això és una tragèdia terrible. I també volia dir que el combat contra l'islamofòbia, en totes les seves formes, des de les més subtils fins a les més grolleres, és avui dia d'una importància capdalt, com ha dit el Martí. Però no podem oblidar tampoc l'hostilitat envers d'altres. Per exemple, aquí a Badalona, a molts llocs, els gitanos, els roms. Vull dir que hi ha també altres formes de xenofòbia que són molt específiques que cal combatre. Jo crec que aquí a Badalona és molt important això. Aleshores, no ho podem oblidar ningú. És a dir, i finalment, jo crec, quan combatem la islamofòbia, no es pot fer simplement defensant un universalisme abstracte, sinó que hem de combatre les desigualtats ben concretes. Per exemple, pel que fa als drets, les condicions de vida, les oportunitats, i això vol dir també la llei d'estrangeria, molt concretament, i les polítiques neoliberals, cal dir-ho també, que minven la qualitat de vida de tota la població i que són el brou de cultiu del racisme social del qual la islamofòbia és una variant. Tres idees molt breus. La primera, Fàtima, els drets humans creu-te que sí que tenen sentit, encara que no es compleixen. Deia, és que de què serveixen si no es compleixen, no? Bueno, són expressió de la nostra dignitat, de conquestes històriques, i ja sabem que no es compleixen molts, però ens esperonen a lluitar per ells carregats de raó. I solament per això ja serveixen. La segona cosa és que jo penso que totes les realitats són contradictòries. La contradicció està en tot i en cada cosa.
les religions, per exemple la catòlica, a la que jo pertanyo, té moltes coses que ha fet moltes coses dolentes. És una vergonya la quantitat de coses dolentes que ha fet per les quals hauria de demanar perdó. I ho demano ara aquí en nom del meu col·lectiu. I l'haurien de demanar moltes vegades perquè tenim moltes coses. Però també, per altra part, també és factor d'utopia i de germanor i de lluita per la justícia. Hi ha molta gent que té motivacions religioses per lluitar i per lluitar per la pau, per la justícia i per la fraternitat. També, això és real. Les dues coses són veritat. I en tercer lloc, solament dir que per mi té molta importància els mitjans de difusió. En el tema aquest que tractem és que tenen molta importància. Jo recordo, Juanje, quan estàvem en el Consell Editorial, que una vegada vaig agafar una enrabiada molt forta, perquè en la primera pàgina del diari del Punt del Barcelonès Nord, quan sortia, sabeu quin era el titular en lletres grans? Bueno, el periòdic cada mes traia una enquesta de quins eren els problemes més sentits pels badalonins, no? I el titular era: els immigrants, segon problema dels badalonins després de les cagrades dels gossos. Per favor, mireu quina forma de tractar els problemes, eh? Quina forma de tractar, allò me va... I a més tractar la immigració com a problema, que és una altra qüestió, no? Bueno, molt fort. Hem de cuidar molt el tema dels mitjans de difusió per treballar-lo bé. Breument, perquè vull dir, perquè toca, no. Jo he subratllat, m'he anat prenent nota i he subratllat coses. M'ha agradat molt el treball en positiu, l'he sentit més d'una vegada. Tu també has parlat de que penses en positiu. M'ha agradat molt, Iman, has sigut l'única persona que has cridat l'atenció sobre l'ecologisme que hi ha a l'Alcorà. És a dir, això s'oblida, ara que està tan de moda ser ecologista, és que l'any 630 ja es parlava d'ecologia, simplement després de la cristiandat se'n va oblidar. M'ha agradat també, evidentment, parlar d'educació, de la necessitat de l'educació, de la necessitat de la pedagogia, i finalment, bueno, de les clagades dels gossos ja m'ho he apuntat, perquè això t'ho copiaré, evidentment. Però i també s'ha dit, i val la pena avui afegir una cosa més, la importància dels mèdia, dels mitjans de comunicació. Són persones a vegades ignorants i a vegades molt faltones i no se n'adonen. I ho has dit molt bé, Dila. Quan una cosa prové del món de l'Islam i és dolenta, cap periodista que posa titulars s'oblida de posar que ve del món de l'Islam. No dic que sigui islàmic, dic que ve de per allà. Però us imagineu com a reflexió un titular que pogués dir: el catòlic Pinochet és responsable de tantes desaparicions a Xile? És un... No, els haurien titulat el dictador Pinochet. I era catòlic, i ja no cal dir del dictador Franco, que, com saps molt bé, el doctor Nadal li tenia mania explicant el braç de Santa Teresa que presidia el seu despatx, on es firmaven coses no massa catòliques ni massa d'acord, sembla, amb Santa Teresa. Resum final. M'ha agradat aquesta actuació positiva, i precisament un acte com avui és mostra d'aquest positivisme d'enfocar les coses com Déu mana. Per tant, crec que ha sigut un anàlisi complet, ens ho hem passat bé, no ens hem barallat, bueno, no ens heu callat per això. Per tant, bona nit i bona hora, no? Te ho diràs tu, això. Bona nit i bona hora. Sí. Mira, sí, perdoneu, però una cosa molt breu que no volia desaprofitar l'ocasió per parlar d'una cosa. Jo estic participant en una campanya protagonitzada fonamentalment per persones musulmanes, encara que no com a tals. És una campanya protagonitzada per persones immigrants, milers de persones que s'estan mobilitzant i que no surten als mitjans de comunicació. Aquesta campanya es diu Papers sense contracte. Hi ha moltes persones immigrades en aquest país que són aquí des de fa 3 anys, 5 anys, 7 anys, 10 anys, més de 10 anys, que no poden tenir els seus papers
o poden perdre els papers que ja tenen perquè no tenen un contracte d'un any a temps complet, cosa que és pràcticament impossible ni tan sols per a les persones que tenen la nacionalitat espanyola. S'estan mobilitzant, no explicaré aquí tota la campanya, però és molt important saber que aquesta campanya són milers de persones que no surten als mitjans de comunicació, la majoria són marroquines i senegaleses, i per tant són musulmanes, però no com a musulmanes. A veure, ja per acabar, deia el filòsof Spinoza, si no vols repetir el passat, estudia'l. Des de la Fundació Solidària Flama, considerem que pensar el present a través de la perspectiva històrica ens pot ajudar a una millor comprensió dels problemes d'actualitat. Esperem que aquest acte hagi servit per omplir-nos de raons per enfrontar aquesta realitat que tenim, que a Badalona és molt dura, però no només a Badalona. Vull agrair a tothom la vostra presència, la vostra assistència a aquest acte i també a les persones que han seguit en directe a l'acte. Gràcies a tothom i esperem trobar-vos en altres xerrades o actes que la Fundació Flama organitzi. Gràcies i fins a reveure.